L'Associació d'Amics del Poble Saharaui va organitzar a Cardedeu els Pinatons el dimarts un berenar al parc concretament dels Pinatons per celebrar l'arribada dels nens i de les nenes saharauis aquí al poble. Ja fa més de 14 anys que l'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui de Cardedeu porta funcionant. Des d'aquesta associació es busquen famílies acollidores disposades a fer-se en càrrec d'un nen o nena saharaui durant l'estiu. La gran majoria de famílies diuen que és una experiència que val la pena i que és molt recomanada. Y bueno, ellos son muy agradecidos y ellos te dan lo que no tienen. Y pienso que es una experiencia, yo se la recomendaría a cualquiera. Porque a mí personalmente creo que recibo más de lo que yo doy. Jo porto un parell d'anys i vaig començar a acollir nens perquè portava el projecte des de feia temps al meu pare. I vaig pensar, bueno, si puc ajudar un criu més, per què no? A mi m'omple molt saber que elles estan bé aquí. Sé que tot el que s'enduen d'aquí és un bé durant tot l'any que estaran allà. La Salca, la Lala i la Galat són tres nenes saharauis que, com a mínim, és el segon any que venen a visitar el nostre poble durant l'estiu. Nosaltres els hi hem preguntat què els agrada de Cardedeu. Chavos. Todo. Todo. Piscina, el columpios, el árbol, playa, y la piscina y la parque también. Aquesta associació pretén ajudar a nens i nenes saharauis, ja que les condicions de vida del país són molt difícils. Una d'aquestes dificultats són les altes temperatures. Durant el dia solen estar entre 40 i 60 graus. També hi ha problemes amb la sanitat. Per això, els nens passen revisions mèdiques i en el cas de tenir alguna infecció greu o un malestar, un especialista se'n pot fer el càrrec. Bueno, els objectius del projecte aquest és treure els nens d'allà dels campaments, que a l'estiu solen arribar entre els 50 i 60 graus de temperatura a la sombra, facilitar-los la sanitat, passen revisions metges, analítiques, i el que ho necessiti també pues, anar a especialistes. I si hi ha algun que li veuen, li detecten alguna malaltia o alguna una mica més greu, pues, se'ls deriva a especialistes. El lloc del berenar va ser encertat. Res millor que un berenar de benvinguda al Parc dels Pinatons, on tothom va poder jugar tota la tarda.